En Josep, com a millor temps des de... José, teniu aquí ses corregudes ja ben en marxa. Escolta, quants anys fa que et celebres? Els anys exactes no ho sé, però la foto que surt en guany a l'Ull de Sol són dels anys 20 que ja es feien carreres aquí en el cos. Vull dir que podem dir que és una tradició ja de fa estona. I veiem que ja s'estan preparant aquí per començar una carrera més. Una carrera més. Tres, dos. Aquí tenim el concejal de festes, que és el que dona la sortida, i els cavalls que van correguent. Escolta, i quin és el premi que tenen una vegada, bueno, supos que arriben allà baix, se diu qui és qui ha guanyat i se va descalificant o com funciona? No, el premi que tenen quan arriben allà baix els donen una canya verda. Sí, I aquesta canya verda és la canya que diu com a guanyador cap aquí. I els mateixos diners després anem fent carreres de consolació i anem fent carreres fins que traiem el primer, segon, tercer i quart puesto, que tenen una placa per part de l'Ajuntament de les carreres d'enguany. Victòria, preciós. I com veus, pots veure quina gentada que ve a veure totes les parets. Està aquí ple de gent que ha vingut a veure de primera fila aquestes corregudes. Escolta, vosaltres per aquí també enguany a veure aquestes corregudes. Sou d'aquí? No, som de Mallorca nosaltres. I què tal? Ho havíeu vist mai això o no? L'any passat. I com us sembla? Molt bé, molt guapo. Jo el que me té ben regirades de on treuen l'energia els alorencs, perquè duen dos dies de molta festa i continuen els escorregudes. De fet, tot el dia, sí, sí. Que ho passeu molt bé i vine Victòria per aquí, perquè veiem gent d'aquí, de l'O, que ho esteu... Hola, com va? Com va, Sílvia, com estàs? Molt bé, escoltau. Corregudes que va a les festes així, que més tindrà la gent que avui s'atraqui a l'O perquè va a les festes. Bueno, jo crec que les corregudes val la pena, perquè és una cosa que així com ho fem aquí només és l'únic lloc de demanar que ho facin aquesta correguda. Hi ha molt pocs llocs ja que es facin. I que les coses mantinguin com es mantén aquest, no? Sí. És molt polit. I després avui vespre, allà la darrera verbena que ve el casta, vull dir que avui està acabant. Bueno, avui teniu de festa increïble. Acabem a totes, és molt bé. Escolta, ja hi ha molta competició. Ara veiem els genets com s'atraquen, hi ha molta competició, hi ha molt de pique entre caixers. Bueno, sí que hi ha pique, perquè tothom diu que han de córrer de broma, però després s'ha de ser veritat, els veus que ben apreten, i està prohibit dur fuet, no sé si ho has vist, perquè no puguin anar, però els apreten, perquè sempre té tothom l'orgull de ser campió de les carreres dels cors de Sant Llorenç, i tothom hi ha pique, hi ha pique. Evidentment, és un orgull poder dir he guanyat, a més d'aquí he sortit a les festes, he guanyat. Però és una correguda, veu, normal, vull dir, no hi ha córrer abraçats, no hi ha altres pobles. No, és una correguda que és el que feien els pobles, a quasi tots els pobles hi havia un cos, aquest s'ha mantingut molt bé, i és una correguda on el principal era guanyar, diguéssim, no hi havia ni sortilles, mai hi hagut sortilles, mai hi hagut carotes, mai hi hagut altre tipus de coses. Mira, cada poble té el seu. Evidentment. Victòria, i ara veiem aquí com s'atraquen aquests genets que acaben de fer aquesta carrera. No té molt clar qui és qui ha guanyat, ho saps? És qui du la canya, se suposa, o la duen tot dos? No, la duen tot dos perquè han quedat molt junts. I això vol dir que la comparteixen. Ah, que bé, amb això i tot. És de l'esquerra, m'ha semblat. Però com han quedat tot dos molt junts, per demostrar que l'important és participar i no competir, doncs surten per canya. I la Victòria, veiem aquí com arriben aquests genets, que suposo que ara en breu ja passaran a fer aquesta eliminatòria. Després d'aquesta tercera carrera...